Mai sacio la meva curiositat. Des de ben petita m'agradava molt cantar, ballar, em passava el dia imitant a la meva mare fent postures de ioga. Més endavant em va interessar tot el que estava relacionat amb el món de l'art. I així vaig començar a estudiar disseny. Més endavant vaig marxar de viatge per Centreamèrica i allà és on vaig decidir que volia ser fotògrafa. Em vaig adonar que tenia una certa sensibilitat per empatitzar amb la gent i explicar les seves històries, escoltar-los i poder transformar això en una imatge. No sé si tinc tant un estil fotogràfic com més una manera de narrar, no? Una manera d'apropar-me a les persones i al final jo crec que les històries que jo intento explicar són de veritat. No hi ha una estètica per purament estètica, no? És una cosa que darrere trobo que hi ha una profunditat i una veritat i això es nota a l'hora de veure la imatge. Vaig escollir la fotografia com la meva eina d'expressió perquè trobo que el que millor faig és observar i per tant la fotografia és una eina superpotent per apropar-te a les persones i per transformar en imatges allò que vols mostrar. Per mi és fàcil estar davant d'algú, escoltar les coses que m'explica i tractar de no jutjar la persona que tinc davant. El que m'agrada és intentar captar allò que em diu i després poder fer una imatge d'allò, però no fer-la només jo, sinó fer-la entre les dues persones, no? La persona que ho explica, la persona que ho retrata, no? I finalment seria la persona que mira aquesta imatge. Trobo que la fotografia és una eina participativa, no només d'una fotògrafa. Jo vaig començar fent dues residències artístiques de caire més social, a Campclar i una altra a França, i allà és on vaig començar a crear amb les persones, no? Més col·lectivament. Després vaig fer un projecte sobre pescadors al Serrallo, que va ser superinteressant i es va exposar a l'Escan. I després d'aquí, més endavant, em va sorgir un projecte amb una associació marroquí de Tarragona i el més recent, al Cuber, hem fet, gràcies a un ajut de la Diputació, amb l'Aida i la Laura hem fet un projecte que és treballar amb dones. El projecte es diu Dones Reals, Dones de Poble i aquest tipus de feina és la que més m'omple perquè trobo que té una funció, no? Que pots canviar coses, pots fer reflexionar. Estic superagraïda a les dones que al meu camí m'han ajudat, no? Perquè trobo que si no hi ha moments que et costa més tirar endavant, no? Amb un projecte. La primera dona que es va fixar en mi va ser la Chantal, que gràcies a ella vaig exposar a l'Escan, i amb els anys vaig conèixer la Sílvia Omedes, que ara soc sòcia de l'associació que tenen, Photographic Social Vision, que la majoria són dones, i també fan una labor de visionats de portfolis, d'acompanyament. Jo trobo que la nostra professió és més d'homes i m'encantaria que en un futur no fos així. M'he trobat molts moments que com a dona et tracten diferent, sobretot quan era assistent, no? Com que tu no pots fer determinades coses per ser dona. I per una altra banda m'ha obert portes, perquè en segons quin ambient ser dona també t'obre portes. És molt important que altres dones et recolzin, que la teva família no et talli les ales i et diguin que estudis alguna cosa que doni profit, sinó que et diguin que estudis alguna cosa que t'agradi, no? I que facis feliç. I m'agradaria molt que el meu camí en la fotografia sigui superllarg, que jo pugui ajudar altres dones més joves i que Tarragona sigui una ciutat molt fotogràfica.